alternativa comunitària, control de la cadena de valor, proximitat, per menys consum energètic, coses d'aquest estil en David les tracta en el final i fa un programa pragmàtic, optimista, de dir, bueno, després d'haver fet tota aquesta anàlisi de les barbaritats que s'han fet durant la legislatura, de cap aquí on voldríem prendre és de cap a, ell diu, la transició. I fa servir paraules de Juan Carlos Monedero, diu, el que va passar entre el franquisme i la democràcia, Monedero ho denomina la transacció, sobretot de classes dominants, i el que hem de menester de veritat és una transició socioecològica, una transició també de control del turisme. I diu, perquè el turisme pot ser ben bé la nostra font d'ingressos, igual com a trencar un tabú de que estiguem en compte. Perquè penso, i ho explico una mica a la introducció, que no basta amb indignar-se, que s'ha de fer qualque cosa més i avui en dia proliferen molts llibres d'autoajuda, i per tant, si hi hagués un poc més de compromís social no faria falta o no hi havia tant de mals, fins i tot a vegades psicològic. Jo crec que moltes de les frustracions que la gent té és justament per com està el món, com està la societat, i també, i aquesta és una altra de les coses que jo intento portar en el seu llibre, passen moltes coses que ens generen moltíssima incertesa a nivell social, a nivell econòmic, a nivell ecològic, però és difícil com afilar-ho tot. Jo el que he intentat una mica en aquest llibre, cercar un relat i dir, bueno, com jo trobo, però no és una visió per exclusiva meva, perquè aquí hi ha moltes cites, no cites formals en pla acadèmic, però de cites de gent que me ve en el cap, de Macià mateix, de Rosar Borràs que està per allà darrere, de coses que surten en el llibre, però que són les coses que passen en el quotidià, que un dia ocupen un titular de premsa, o un dia ens enfrontem a un debat parlamentari introduint segons quina qüestió, i tot això ho he intentat filar per això, per intentar compartir amb el màxim de gent possible, tot i que jo soc d'un partit o d'un grup polític, que això no se quedés en una visió partidista, sinó que pugui ser una visió de lo que passa a Mallorca compartida per molta gent, des de la indignació, és a dir, el que ja no ens agrada, i també posem un capítol al final d'aquesta idea de Mallorca en transició, perquè com deia Augusto Boal, el precursor del teatre de l'oprimit, com el creix de la pedagogia de l'oprimit, si un oprimit no té un espai en què manco somiar una altra vida possible, sempre seguirà sent un oprimit. Doncs manco deixem un darrer capítol per poder somiar cap on podrien anar estils, com ha dit en Macià, des d'un punt de vista molt pragmàtic, partint del que tenim, d'un turisme que està absolutament exagerat i desequilibrat i que també genera desequilibris en el conjunt de la societat i per qual en l'àmbit polític que me podrien qualificar i etiquetar de traïdor socialdemòcrata i burgès, perquè no és que tampoc el que vol dir que siguin grans receptes, sinó coses que són molt de sentit comú.